Bé, doncs, aquesta és la història proposada. I serà així. Ens trobarem per aquests paratges estupendos, amb els animalets, les famílies, tots els que hi participeu, i la idea és això, donar un missatge molt clar, que és que per Nadal doncs, tenim una arma secreta que els pastorets guardem gelosament, que ho hem rebut de bona font i que canviarà l'ordre establert del món tal com el coneixem, que ja no hi haurà l'imperi que ens oprimeix i que governa, amb aquests criteris de només mirar pel diner, només els poderosos, que començarà un nou govern en el món, que lideraran els pastorets i els exclosos de la societat, els pobres, d'aquells que ningú se'n recorda, i això serà aquí, a Piera, aquest diumenge a la tarda, a 3:45, esteu convidadíssims a venir a la rectoria i posar en marxa tot aquest festival. Esperem doncs, que sigui un bon dia, que ens ho passem tots bé i que bé, pot ser doncs, una experiència molt divertida. No us dic més, però suposo que amb els que ens coneixem doncs, sabeu que pot ser una experiència molt xula i ja està. Que us esperem aquí, tota la colla de Nadalet, i que a través del web nadalet.net podeu rebre una mica concentrada la notícia, sense revelar secrets ni armes secretes ni res. Tot això es veurà aquí el diumenge a 3:45 a la rectoria, el que seria doncs, una espècie de cercavila, vestits de pastorets amb els animals i tot, fins a arribar a aquest punt secret del planeta on tenim preparat aquest manifest dels pastorets que canviarà l'organització de tot el món i serà un punt clau en la història de la humanitat. No t'ho perdis. Ens veiem diumenge. Adéu.